Avui menjarem col i patata, bàsicament, però ho farem d'una manera molt diferent. No farem un trinxat, no farem un saltejat, res. Farem un puré de patates i per sobre hi posarem aquesta col rissada feta al forn, una mica cruixent. Posem a bullir les patates partint d'aigua freda. Tenim la col ja a punt per anar al forn a 200 graus, i aquí hi hem posat un bon raig d'oli, sal, pebre, 2 culleradetes de mostassa antiga i el suc d'una taronja. Ja tenim les patates cuites, hi posem llet, mantega, i ara ho remenem bé per fer un bon puré de patata, que serà la base de la col. La col i el puré ja estan a punt, ara anem ja a muntar el plat. I aquí tenim una nova versió de la col amb patata. Puré de patata amb col fet al forn.